Després d'haver fet el passeig per la ciutat, anem amb aquest espai del sindicat. Avui parlem sobre les accions de sobirania energètica impulsades des de l'ERA, Comunalitat Urbana d'Amposta. Un cicle de xerrades i també, doncs, com estalviar en la factura de la llum. I ho parlarem amb Jaume Castellà, que és membre de la Cooperativa Energètica per la Igualtat, i amb Neus Miró, Cooperativa Fites Terres de l'Ebre. Us donem la benvinguda a tots dos aquí als estudis d'Amposta Ràdio. Què tal, com esteu? Bon dia. Bon dia, molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Com ha anat el Nadal, bé? Sí, ja ha passat, ja ha passat. Ja ha passat el Nadal i, bueno, ara arribarà el moment que diu la costa de gener, on quan arribarà la factura energètica ens ficarem tots a tremolar una miqueta degut a les llums del Nadal, a la calefacció, etc, etc. I avui volem parlar precisament d'aquesta energia i com es fan aquestes cooperatives, sobre aquesta sobirania energètica. Què m'heu de dir d'això? Bueno, primer, si a cas, contextualitzem el marc d'este cicle de xerrades en les accions que impulsa la Comunalitat Urbana d'Amposta, de l'ERA. L'ERA s'implementa aquí a la ciutat i té uns diferents eixos temàtics d'intervenció, que són cultura, ciutat jugable, tema de sobirania energètica i de consum conscient. I en l'àmbit de la sobirania energètica i en el que se suposa que implementa l'ERA a la ciutat, que bàsicament es genera espais on ens trobéssim i compartim informació i coneixement per a que poguéssim prendre decisions de manera més conscient en aquells àmbits que ens afecten al nostre dia a dia. I un d'ells, evidentment, són les qüestions de l'energia. Llavors, la sobirania energètica el que pretén a llarg termini és que assegura el dret de les persones a prendre decisions de manera conscient en tot allò que afecta a la producció, a la distribució i al consum de l'energia. Que té moltes fórmules i possibilitats, això, però una primera i principal, que per això des de l'ERA ens fiquem en contacte en la Cooperativa d'Enginyers per a la Igualtat per a que ens aporti llum sobre això, és tindre coneixement i comprensió. Des de saber interpretar la factura de la llum, conèixer quin és el cercle i circuit de l'energia i quines possibilitats tenim com a ciutadans i ciutadanes d'organitzar-nos per a poder ser sobiranes en la despesa i en la producció d'energia. I per això vam pensar contactar en Jaume Castellà i en la cooperativa EPI per a donar contingut a tot un cicle de xerrades que van començar al desembre i que tenen continuïtat durant tot este mes de gener i que segurament a partir del febrer hi haurà una altra ronda de cicle de xerrades en un contingut determinat per a poder, per això, que cada vegada siguem més conscients a l'hora de prendre decisions en el tema energètic a les nostres llars. Molt bé, clar, quan parlem de sobirania energètica, caldria contextualitzar-ho, és a dir, sobirania, què significa? Que cada llar es faci la seva pròpia energia, que cada municipi es faci la pròpia energia, que cada comarca es faci la seva pròpia energia, on ho situem, això? Molt bé, Jaume, tu mateix? Bueno, com has dit molt bé, la veritat és que no hi ha, la sobirania energètica té moltes capes, no? I evidentment podem fer coses a nivell individual, però també podem fer coses a nivell col·lectiu. I com molt bé has dit, a nivell col·lectiu pot ser a nivell de, per exemple, de comunitats de veïns, pot ser a nivell de municipi, pot ser a nivell de comarca o a nivell de país. Llavors, en aquest sentit, una mica el que intentarem fer amb aquest seguit de xerrades és posar el punt a on estem i què podem fer d'una manera col·lectiva a diferents nivells, no? Vull dir que la sobirania energètica al final és evident que no pot ser a nivell individual i, per tant, hem d'intentar fer-ho de forma col·lectiva i com més formem part de les estructures aquestes col·lectives que fem, doncs no acabarà passant el que està passant ara, que depenem totalment d'un tercer, depenem de moltes coses que ens afecten i al final el que acaba passant és que quasi bé no podem pagar la factura de la llum. La nostra estructura econòmico-social permetrà que es pugui assolir aquesta fita de sobirania energètica en petites comunitats, com deia en Jaume, comunitats de veïns, o aquestes multinacionals i el propi govern començaran a posar pals a les rodes quan surtin idees d'aquest tipus? Bueno, aquesta és una bona pregunta. La veritat és que des de la Unió Europea se n'han adonat que si continuem amb el model no serem capaços de fer la transició energètica com a societat, per tant, s'està obrint la porta a que els mateixos consumidors també puguem formar part de la producció. I en aquest sentit tenim la sort d'estar a Europa perquè, com molt bé has dit,
des de les multinacionals, sobretot a nivell d'estat espanyol. Tots sabem com funciona el tema de les portes giratòries, que és un tema que no s'ha canviat i sembla que no canviarà mai perquè tenim un sistema bipartidista a l'estat espanyol, que els dos partits es juguen amb aquestes cartes. Doncs el fet de que s'obri la porta des d'Europa, doncs almenys ho serem una mica més. No? I al final l'important és empoderar la societat, la ciutadania, perquè sàpiga quines eines tenim per organitzar-nos, per intentar doncs, que si ho som una mica més, doncs tot això que tindrem. Sense dubte, però per empoderar la ciutadania s'ha de fer molta pedagogia. La gent ha de conèixer perfectament com es camina cap en aquesta transició, com es camina cap en aquesta sobirania. I aquí, suposo que a partir d'aquí és quan feu totes aquestes xerrades. Crec que una d'elles ja es va fer al Consell Comarcal per part dels enginyers, per tal de donar a conèixer quina era la situació i quina resposta es podia donar, no? I a part és que a totes i a tots, quan parlem d'energia, pues és una cosa que ens dona molta inseguretat. No? Hi ha coses que, pues, jo que sé, parlem de sobirania alimentària i potser anar a omplir la cistella de la compra i tindre decisions conscients ens pues, dona més seguretat i tranquil·litat que quan estem parlant d'energia, i que hi ha hagut sempre una opacitat al voltant d'això, que no hi ha hagut tampoc la intenció de donar-nos les eines com a ciutadanes i ciutadans de poder prendre decisions. I ara, pues, en el marc de l'ERA i la comunalitat d'Amposta, com que sabem que això és molt, molt gruixut i a tots ens ve molt feixuc, tingues el nivell formatiu que tingues, la condició social que tingues, és que a tots ens agafen el peu girat, i per tant és molt important que ara li dediquem molt de temps a generar pues, això, espais, cicles de xerrades, d'informació, per a veure si al llarg d'aquest camí, al final, pues, bueno, la figura de les comunitats energètiques, que és una figura que, com diu ara Jaume, la Unió Europea ens brinda, que jurídicament està constituït i contemplat, que la ciutadania es pugui organitzar per a ser ella la productora de la seva energia, que prengui les seves decisions i que hi hagi una acció col·lectiva en què prenguéssim decisions en bé de la comunitat i en un vector tan important com és l'energia. Uh-huh. A més, penseu que l'energia afecta a tots els nivells, és a dir, si la inflació està tan alta és precisament perquè els costos de producció de qualsevol bé o servei que estem consumint, doncs al final el vector energia ha afectat, no? Llavors, el fet de que l'energia sigui tan cara i costi tant, totes les empreses han tingut, no, en els seus comptes d'explotació un increment molt important d'una energia primària que està afectant a tots els nivells. El fet d'obrir l'aixeta de l'aigua a casa implica que hi ha un vector energètic a darrere, no? Tots pensem no consumim aigua, però és que quan estem consumint aigua també estem consumint energia. Mm. És a dir, que això és molt important i ens afecta tots per igual. Escolta, una cosa, s'està fent un esforç en aquest tema, no? Perquè la finalitat és minimitzar els costos energètics per tal de fer una societat més igualitària, més justa, més assequible, no? A les comoditats i al nivell de vida que desitgem. Però fa 4 dies es posava ja en solfa que s'està avançant de manera important en el que és la fusió nuclear, que parla llavors d'una energia neta, barata, inesgotable, i que per tant posa en qüestió aquest tema de la comunalitat energètica, si d'aquí uns anys hi ha una energia realment molt barata, no? Sí, sí, bueno, aquí l'ingeniero això, que hable, però això pareix que sigui una entelèquia, no? Més això és tirar coloms, això no té cap... A curt termini i a mig termini no té cap sentit. Ara mateix, a nivell de societat, tenim un problema que és la limitació de les primeres matèries, tant per produir energia com per produir materials. Per tant, en aquest sentit, com a societat ens hem de replantejar què fem i com ho fem, perquè el sistema econòmic que es basa en el creixement no té sentit. I llavors aquí realment tenim un problema. Per tant, encara que aconseguíssim tenir l'energia infinita, no?, com ens estan intentant vendre, això tampoc no ens servirà per a replantejar-nos la manera com hem de viure. I a més, la fusió solar fa més de 30 anys, la fusió nuclear fa més de 30 anys que s'està parlant d'ella, i realment està a anys llum, és a dir, que realment a nivell... Tenim un problema a nivell de canvi climàtic. Sí, perquè una cosa és que tinguin la possibilitat i l'altra és començar a construir les estructures que han de fer possible aquest subministrament, no? Per tant, això és molt llarg termini. Exacte. Evidentment, no ens soluciona els problemes que tenim a curt termini ni a mig termini. Mm-hmm. Molt bé, parlàveu d'aquesta crisi energètica i d'aquest empoderament de les famílies o de les comunitats. I les empreses?
perquè evidentment els costos energètics fan que pugin tots els costos de les matèries que consumim. Per tant, són les empreses que haurien de començar a fer aquest empoderament energètic, no? De fet, les empreses són les que han començat. Aquí a Espanya, a nivell de ciutadania, ens ha costat molt, perquè venim d'una situació en què hi havia un impost al sol, no? La credibilitat de les energies renovables estava en dubte, la gent desconfiava, no? Perquè el mateix estat estava posant pals a les rodes, però les empreses són les primeres que han tirat cap endavant, perquè realment era l'única manera que fossin viables econòmicament. Evidentment, la solució passa per estalviar energia, és a dir, una altra cosa després, el segon pas és produir aquesta energia de forma amb energies renovables, però el primer pas passa per l'eficiència energètica i per, no, produir els productes i els serveis amb menys energia, no? Llavors, en aquest sentit, les empreses també tenen possibilitats de buscar solucions mancomunades, i de fet està passant. Nosaltres ara mateix, des d'EPI, des de la nostra cooperativa i a través d'una associació de cooperatives que estem treballant a nivell de Catalunya, estem treballant amb 4 polígons industrials perquè les empreses s'associin entre elles per poder aconseguir l'energia més barata i ser molt més eficients. Bueno, i de fet, si em permets, Manel, en este cicle de xerrades que impulsarem en el Mar de l'Era, n'hi ha unes quantes que estan adreçades a la ciutadania, però n'hi ha unes altres que tenim previstes que estan adreçades al teixit comercial d'Amposta i també a nivell d'accions al polígon, també, en esta lògica de generar coneixement i comprensió a tots els nivells i estrats de la societat, i sobretot ficant molt el foc a l'àmbit del teixit econòmic industrial, que és allí on hi ha un... Això és el que et volia preguntar, si hi ha alguna experiència propera al nostre territori, ja d'aquesta comunalitat, ja sigui de població, de veïns... Sí, sí, sí. Bueno, tot això, bueno, que és, jo ho aprenc sempre de Jaume i d'EPI, que és algo que és molt nou, lo de les comunitats energètiques, i que n'hi haguen consolidades a nivell ciutadà, consolidades en ple rendiment, no sé si n'hi ha cap encara, totes són molt incipients. L'altre dia vam estar a Ulldecona, que es va donar el tret de sortida i de presentació de la primera comunitat de Terres de l'Ebre, de comunitat energètica ciutadana, en harmonia en l'Ajuntament d'Ulldecona, diguéssim, i és una primera experiència que té dies, encara no té ni forma jurídica, però que ja té la voluntat de començar a caminar per aquí. A nivell de polígon sí que comentaves que hi ha alguna iniciativa també? Sí, a nivell de ciutadania també a Pinell de Brai hi ha una altra, que crec que aquesta va ser la primera. Ulldecona ha sigut la segona. I Godall també, no? Potser? A Godall també se n'està constituint una, és a dir, que són iniciatives que ja estan funcionant a Osona i en un munt, és a dir, a nivell de Catalunya aquest 2023 ens sentirem a parlar moltes, no? Ulldecona, per exemple, es construiran dues instal·lacions de 100 kW per unes 250 famílies en els dos pavellons municipals. Això és superinteressant, és a dir, es faran servir les cobertes dels pavellons a nivell municipal i aquesta energia servirà pel propi ajuntament i també per totes les famílies que estiguin al seu voltant. És a dir, que aquí a Terres de l'Ebre ja comencem a tenir experiències, i a nivell de polígons industrials, ara mateix, abans de Nadal, es va constituir una cooperativa de serveis de 31 empreses al polígon industrial de Bufalvent. Aquesta cooperativa es diu Manresa Il·lumina, i són 31 empreses, i ara estem preparant tots els plecs tècnics per muntar unes instal·lacions de fotovoltaica d'autoconsum col·lectiu. També estan parlant de fer compra agregada d'energia, totes les empreses juntes, estem parlant de mobilitat sostenible, estem plantejant com anirà la gent a treballar al polígon i com tornarà, i com els propis vehicles de les empreses per compartir vehicles elèctrics i compartits, és a dir, s'està parlant de mancomunar tot el que té a veure amb el vector energètic, no? A nivell d'un polígon industrial, que té molt de sentit perquè les empreses estan totes en el mateix àmbit. Molt bé, estem a punt d'acabar el programa, però sí m'agradaria saber si farem alguna xerrada aviat, sí, i on. Claro, claro, claro. Sí, mira, precisament aquest divendres vindrà Manel Rivero, que és un educador ambiental de l'empresa Intiam Roy, que l'hem convidat perquè, aprofitant que també volíem, a través d'un altre projecte que tenim de pobresa energètica que es diu Reconnecta't, aprofitant que estava aquí en posta, farem dues xerrades, una per totes les tècniques de serveis socials i una altra adreçada a la ciutadania, de com reduir el consum d'energia a casa. És a dir, primer vam fer, com ja molt bé has dit, una primera xerrada que era com entendre la factura de la llum.
aquest divendres a les 7 de la a les 6 de la tarda, sí, de 6 a 7 i mitja, al sindicat, no, ah, sí, al sindicat, no, sí, al sindicat del FABLAB, farem una xerrada com reduir el consum d'energia a casa, i després el 27 de gener en farem una altra de què és això de l'autoconsum en fotovoltaica. Vale? I amb aquestes tres xerrades tancarem el primer cicle, que s'acabarà aquest finals de gener, vale? I de cara a la primavera de l'any d'aquest mateix any ja farem més xerrades que aniran adreçades més a com fer-ho col·lectivament, a nivell de crear comunitats energètiques, a nivell de ciutadania, a nivell de petit comerç, a nivell de polígon, no? I què és això de l'autoconsum col·lectiu, és a dir, aquesta xerrada que farem a finals de gener és d'autoconsum individual, és a dir, què puc fer jo a casa, quines plaques em puc posar jo a casa per mi tot sol, i després la segon cicle ja ho farem d'una manera més mancomunada, no? Com poder-ho fer col·lectivament. Molt bé, recordem per acabar les dates que tenim previstes per a aquestes xerrades. Molt bé, el divendres 13, este divendres de 6 a 7 i mitja al FABLAB, al sindicat, en la companyia de Manel Rivero, que ens ajudarà a il·luminar com estalviar l'energia a nivell d'àmbit domèstic. I el 27 de gener, també de 6 a 7 i mitja al FABLAB, tindrem esta primera que comentava Jaume, de començar a pensar en l'autoconsum i com ens organitzem a nivell individual, i les altres, pues, ja, quan estarem més damunt d'elles, ja farem recordatori. Molt bé, recordin aquest divendres, a partir de les 6, al sindicat, a l'Avinguda de la Ràpita, aquesta xerrada per anar ja posant la primera pedra d'aquesta comunalitat energètica. Gràcies, Nel, gràcies, Jaume, que tingueu una feliç jornada. Gràcies a vosaltres, bon dia. Adéu.